Hola, amics i amigues. Com cada any, tanquem la temporada amb el programa especial de Nadal. Una cinquena temporada de programa que ha estat realitzada amb algunes dificultats que no és sinònim de negatiu perquè ha portat novetats molt i molt positives. Hem canviat de metre, de televisió local, a poder continuar aquesta aventura amb la televisió online, amb la plataforma igualquejo.tv. En vegada gràcies al Víctor Massip i a la seva productora Audivio Multimèdia i per suposat a totes les associacions, entitats, empreses i ajuntaments que ens han continuat donant suport i per suposat als espectadors fidels que ens segueixen des dels inicis i als que s'han anat afegint. Bé, doncs avui dediquem el programa a felicitacions de Nadal i bons desitjos pel 2015 que ens han preparat diferents entitats que estan vinculades amb aquesta gran família del Igual que jo. El grup de disseny gràfic d'Aremi cada any presenta una felicitació, com diuen ells, divertida, extravagant, poc seriosa i gamberra. L'any passat van voler fer un homenatge a la mítica sèrie de televisió de Breaking Bad i a la cançó What is the Forces. I el resultat d'aquesta barreja va ser el següent que veureu. Anem a veure quines entitats ens feliciten aquestes festes. Un any més, l'associació Dima torna
torna a arribar a les festes de Nadal i ens tornem a retrobar per a fer-vos aquesta exposició, com vegueu que hi ha tota una colla de senyores i crec que ara també tenim un senyor que fan pintura a la roba. Després ho veureu que igual te poden, no sé, un fular, que fan una samarreta per un nen, que la que es presumida se decora unes zapatilles, que fan un joc de taula, en fi, que un coixí, que en fi, elles van treballant i van fent cosetes i a part d'això, de que fan coses molt guapes, també és una teràpia molt bona perquè aquí elles se troben totes i crec que a més de fer pintura fan un taller també de risoteràpia, que això també és molt bo. S'ho passen molt bé i riuen molt bé, perquè ja sabeu que el riure és bo. Un any més, us volem desitjar a tots els espectadors que tingueu un bon Nadal, que tingueu un bon fi d'any, que l'any que ve sigui tot bo, que sobretot hi hagi salut, que hi hagi treball, que hi hagi pau entre les famílies i entre tot el món, si és possible també, i que cada dia hauríem d'anar a millor. És el desig que té la nostra associació Adima per a tots vosaltres. Bon Nadal i feliç any nou! Des de l'associació Parkinson de les Terres de Lleida us desitgem unes bones festes de Nadal i una bona entrada i final d'any. Però a més, us diria que no us oblideu de somiar, perquè el somiar ens transporta a tots allà on volem. El somiar es fa a tots un món molt, molt millor. Després d'un any 2014 difícil per a molts i esperançador també per a molta gent, voldríem que el 2015 fos com a mínim millor que hem tingut en el 2014 i que les esperances i il·lusions es continuïn mantenint. L'Associació Antixida de Lleida us desitja bones festes i un bon any 2015. Des de l'Associació de Malalts i Familiars d'Ictus de Lleida i de la Seu d'Urgell us desitgem feliç Nadal i bon any. Molt bé. L'artista Maria José Moya hi és present en cada especial de Nadal. Avui la veurem en un fragment extret de la peça de dansa integrada Blackout de la companyia de Jordi Cortés, Alta Realitat. Un fragment anomenat Esquerda.
street from my apartment. I used to go by there pretty often. María José Moya, exemple de superació com totes les persones que passen pel programa i parlant de superació, no pot faltar el Centre de Rehabilitació de la Veu de Lleida, persones larinxectomitzades que ens donen lliçons de vida cada dia. Em penso que ens tenen preparada una sorpresa de felicitació. Aviam. Aquest any són els representants dels ajuntaments els que directament ens saluden i ens transmeten el seu missatge. Així doncs, connectem en primer lloc amb el vicepresident primer de la Diputació de Lleida, Miquel Padilla. Miquel, bones? Des de la Diputació de Lleida, que és la institució que representa a tot el món municipal de les nostres comarques de Lleida, doncs volem ser aquests dies més sensibles que mai amb aquells col·lectius que encara ens recorden que no som una societat igualitària, especialment aquelles persones que tenen una discapacitat. I en aquest sentit, doncs, els nostres esforços per continuar lluitant per la igualtat de totes les persones. Per tant, en aquests moments, moltes felicitats i sobretot passeu un molt bon Nadal i un pròsper any nou amb les vostres famílies.
Des de l'Ajuntament de les Borges Blanques us volem donar un missatge d'alegria, un missatge d'esperança amb aquestes festes tan entranyables. El poble de les Borges sempre s'ha marcat i s'ha destacat per la seva solidaritat. Per això, i ara més que mai, durant aquestes festes, que sabem que hi ha gent que no són tan afortunats com nosaltres, aboquem-nos amb tota la població com hem fet sempre. Fa 4 dies ho vam fer a la Marató de TV3. Les Borges sempre s'ha abocat amb tot tipus d'actes solidaris. Per tant, solidaritzem-nos amb el company, amb el veí, amb l'amic, amb el fill, amb el pare. Estem tots junts, celebrem els Nadals, celebrem les nostres festes i celebrem això, l'alegria de poder estar tots junts. Bones festes i bon any. I és, aprofitant aquesta oportunitat que me dona l'Empar, bàsicament és desitjar-vos a totes les persones bueno, que tinguem unes molt bones festes de Nadal i, com no, que el 2015 pues, ens porta molta felicitat i, sobretot, molta generositat per part de tothom i entre les persones que realment sempre fa falta aquests moments màgics per donar calor als que més necessiten. Moltíssimes gràcies i molt bones festes. Des de l'Ajuntament de Vallfogona volem desitjar-vos molt bon Nadal, un feliç any 2015 i agrair al programa, igual que jo, per la seva contribució en la creació d'una societat cada vegada més inclusiva. Des de l'Ajuntament d'Albatàrrec us volem desitjar bon Nadal i feliç any nou, i que tots els vostres somnis es compleixin. Des del poble d'Alcoletge sempre recolzarem a un programa que aposti per la humanitat i la solidaritat, al marge de l'audiència, de les modes televisives, així com ho fa el programa Igual que jo. Així doncs, per la valentia de l'equip d'Igual que jo, des del poble d'Alcoletge volem desitjar a tots vosaltres bones festes i feliç 2015. Al PICAT volem felicitar a l'Empar Rovira, que gràcies a aquest programa han normalitzat una situació de moltes persones amb discapacitat i amb risc d'exclusió social. I agrair-li, a més, la possibilitat de poder sortir per aquesta finestreta i felicitar a tots vostès aquest Nadal i desitjar-los un feliç 2015. Des del Besa, bon any nou i felices festes. Més que res a la gent més necessitada, que vam passar malament aquest darrer any. A més des de l'Ajuntament, dir-vos que tenim dos grans projectes. Un gran projecte és la primera fase del poliesportiu i el segon gran projecte és que hem donat els terrenys a la Generalitat per fer unes escoles noves. Desitgem, també al mateix temps, que la fruita dolça, que és el nostre motor econòmic, aquest any pugui anar, que aquest any que entrem pugui anar molt més bé del que hemos anat. Molt, molt bones festes. Mollerussa sempre hem tingut una especial sensibilitat amb les persones amb algun tipus de discapacitat. Per això aquí a Mollerussa tenim centres per a persones amb disminució psíquica, ACUDAM, o bé el centre especial Siloé, disminució psíquica, física, com és per exemple les Llars Terres de Ponent, i últimament també hem incorporat un servei per atenció a les persones amb problemes de salut mental. S'han fet diferents tipus d'arranjament vers aquestes persones, juntament amb elles i en col·laboració amb elles, perquè així d'aquesta manera Mollerussa pugui ser una ciutat capdavantera amb un tema de mobilitat. De totes maneres, continuarem treballant amb això i l'última actuació que s'ha fet ha sigut al centre d'atenció primària, arranjant i ficant-lo tot a disposició de que la gent tingui una mobilitat més bona i més segura. Des de Mollerussa us desitgem unes bones festes i ens encoratgem per al 2015 continuar treballant en aquesta línia. Com que són dies molt màgics, contem amb la presència del nostre fidel col·laborador, el mag Reibachs, que ens impressionarà amb dos trucs de màgia. Mireu què fa amb uns aros i unes cordes. To heal, this pain is just too real.
Josep Alvella, Josep Pons, Alfons Cendrós, Josep Llucià i Amat Bea són un grup de jubilats amants de les habaneres que van crear el grup Mai és tard. Avui ens dediquen una habanera creada per ells mateixos, dedicada a la ciutat de Lleida amb lletra de Josep Alvella i música del compositor lleidatà Josep Maria Serrando, i porta per títol Ma ciutat. D'aquestes festes, des de l'Autoescola Nadia La Seu, us volem fer tres recomanacions. La primera adreçada als conductors que es quedaran per Lleida, per aquí, sortiran a sopar, a dinar, doncs recordar la incompatibilitat de conducció i alcohol. Llavors, si saben que han de beure, doncs que busquin un sistema de transport alternatiu. La segona adreçada a les famílies o conductors que faran viatges llargs, sortiran de vacances. Aquí, lo principal, tothom té ganes d'arribar a veure la família, que està molt lluny. Lo important és que el viatge se faci curt, però no perquè arribem abans, sinó per gaudir del viatge. Com se pot gaudir del viatge? Doncs xerrant amb els acompanyants, rient, escoltant música, etc. D'acord? I ja està.
Ah, no, falta la tercera. La tercera va adreçada als acompanyants. Molt important que ens oblidem sempre dels acompanyants. Si una persona ha de pujar en cotxe, doncs, important que es fixi si el conductor està en condicions o no. Jo encara no he vist cap conductor que hagi begut i que digui que no pot conduir. Llavors, els acompanyants, què han de fer? Doncs, si veuen que el conductor no està en condicions, doncs, no pujar amb ell i després intentar que no agafi el cotxe. I ja està. Desitjar-vos molt bones festes i feliç any nou 2015. El grup d'autogestors de Cuda'm de Mollerussa ens dedica una Nadala en la que Pep Perelló, conegut com el Contacontes, ens toca una peça. Continuem amb la tanda de felicitacions. Mirem aviam qui ens felicita ara. Des de l'Associació de Diabètics de Lleida us desitgem bon Nadal i feliç any nou! Hola a tots, des de Salut Mental Ponent us desitgem que passeu unes bones festes i desitgem que el proper any 2015 sigui un any ple de felicitat, de salut i de benestar. Estem molt contents perquè aquest any hem aconseguit moltes fites que ens havíem proposat i pensem que l'any 2015 pot ser un any encara millor. Tenim molta il·lusió que puguem anar a un nou local. Bon Nadal! Des de l'associació DMD, Dret a Morir Dignament, us volem desitjar un bon Nadal i un feliç any nou, portador de molta salut. Bon Nadal per tots! Bon Nadal! Escolta, Josep Maria, què t'ha anat aquest any per fer salut? No ho sé. Prou bé, no? Per mi que sí. A que sí? Sí. Bueno, hem passat l'any tranquils, ens hem discutit algunes vegades. No cal que se sàpiga. No cal que se sàpiga, això no cal que ho digueu. No. Bueno, ens han donat un premi. També, També ha estat, no ha estat mal. Hem passat el Som Lleida, aquest any la Trueta. Un guany la Trueta, per posar-nos a nivell. Bé, bé, bé. Potser que desitgem gran que bé, com a mínim estem com ara, no? Els mateixos, com a mínim els mateixos. Els mateixos, sí. I si pot ser una mica millor que ara, també. També. Sempre s'ha de ser positivista i mirar cap endavant. S'ha d'esperar que el futur sempre sigui millor que el passat. I desitjar bon Nadal a tothom. Això és com la medalla de l'amor, no? Millor que avui, no? I pitjor que demà. Ai, pitjor que ahir, perdó. Molt bé, doncs per tothom, no? Volem desitjar molt bones festes, bon Nadal i molt bona entrada d'any. Diem-nos-ho junts. Provem-ho. Què hem de dir? Bon Nadal. Una, dos i tres. Bon Nadal a tothom! Des de Down Lleida us desitgem bon Nadal! Aquest any ha estat carregat de canvis, sorpreses i novetats, tant a nivell del programa com a nivell personal. Hem viscut experiències i moments que ens han fet sentir orgullosos i vius, més que mai. Un d'ells, i que ens omple d'il·lusió i agraïment, és el Premi a la Comunicació atorgat en els 17ens Premis ASPID 2014. Tot i els moments difícils, aquest reconeixement ens ajuda a continuar i ens dona molts ànims. I ara, si us sembla, continuem amb un petit tast del Festival de les Llars d'Aspros, on nois i noies de les llars urbanes de Lleida preparen amb molts nervis les seves actuacions. Say.
ens anem a la cinquena trobada nadalenca de Fer Salut, que es va celebrar a l'Espai Entitats, on la Coral La Rosa, de l'Associació de Familiars i Malalts d'Alzheimer de Lleida, ens va fer gaudir amb una Nadala. Important és tenir en compte el mèrit de que cada dia s'han d'aprendre la cançó. Escoltem-los. Tornem amb el Marc Reibach, que aquest cop ens ha segrestat a la nostra companya d'equip, la càmera Helena, i no sabem què farà amb ella. Bé, continuant amb la baralla de cartes, jo aquí tinc una baralla de cartes que hi ha cors, diamants, piques i traves. Vale? I m'agradaria que n'afegís una carta, perquè no t'ho vulguis. Bé, qualsevol. Vale? Mira-te-la. I ara m'agradaria que aquesta carta fos única al món. Clar, a cada baralla hi haurà una carta de la resta. Per ser una carta única al món, m'agradaria que amb el retolador hi fiquis el teu número de telèfon per davant, sisplau, que jo no em miro. Fica el teu número de telèfon. És que és la manera que pot seguir el número de telèfon de les dones, saps? Com que no tinc nada. Vale? Sí, i quan tu vulguis, vull que la perdis. I ja està. Aquí la perds. Molt bé, i ara agafarem. La perdem. I la tinc i la perdem. Sí, ara agafaré una carta del mig de la baralla. Mira, per exemple, aquesta. Per què aquesta? No ho sé, m'agrada aquesta. I la ficarem dintre d'aquest targeter. Veieu que aquí hi ha un targeter, aquí no hi ha res? La posarem dintre d'aquest targeter. A veure si entra. I si la màgia no el falla, tu has agafat el 6 de cors. Ara posaré el número de telèfon. Però fixa-t'hi, per què ho faré així? Ha canviat la carta i és la única que té el número de telèfon. Te la regalo, que la tinguis de record. Mira, farem una altra i així també he firmat. Aquestes són unes cartes molt especials per mi. Jo sóc el director d'una fira de màgia, en aquest cas és Montgai Màgic. I qui són les seves cartes? M'agradaria que agafessis una carta de Montgai Màgic. Sí? Vull que l'ensenyis a un públic. Segur, no cal que l'ensenyis, que són totes iguals, no entenia. Però, fes l'única, firma-la, firma-la, fes alguna... Per aquí davant mateix. Sí? I ara, quan tu vulguis, dius stop. Stop. Posa aquí. I la perdem. La teva carta està perduda per la meitat de la baralla. Podria fer set coses aquesta, però no, perquè està a la meitat. Però fixa't, jo sense remenar ni res, agafaré aquí una eina màgica que tinc, que és un ganivet. Vale? Agafarem l'eina màgica i posarem el ganivet sota. Podem veure clarament, el ganivet sota. Tiraré les cartes i passarà alguna cosa màgica. Fixa-t'hi, eh? Perquè fico la ganivet sota.
Una, dos i tres. S'ha clavat una carta i si la màgia no falla, és l'única que està firmada per tu. Te la regalo. Ja està, això és tot. Amb Josep Alvell a l'acordeó, Josep Pons, Alfons Cendrós i Josep Llucià a la guitarra i com a vocalista Matt Pea, el grup My Star ens ofereix l'habanera la més popular de totes, que sens dubte és El meu avi, perquè des de casa tothom seguiu i canteu. És el moment d'acomiadar-nos fins la propera temporada, que ja serà la sisena. Moltes gràcies a tots els testimonis que heu format part en el conjunt d'entregues del 2014. Penseu que tornem aviat amb tots vosaltres amb algunes novetats que esperem us agradin. En nom de tot l'equip del programa i de totes les entitats que surten al final als crèdits, us desitgem que passeu molt bon Nadal i que el 2015 sigui molt pròsper per a tothom. I sobretot, no us oblideu de recordar el nostre lema, i és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Sigueu feliços.